és Està passant, és un quart de nou i som en directe a TV3 amb aquest públic meravellós. Queden menys de 3 hores perquè comenci a l'estació de Sants de Barcelona un macrosimulacre d'atac terrorista. Que dic jo que posats a fer simulacres de coses excepcionals, podríem fer un simulacre on els trens arribessin a temps. Ara, sí. Però per això sí que no estem preparats. Si un dia passa, no sabrem reaccionar. Gent corrents i cridant com boja. El Rodalies arriba a l'hora! Que no s'espanti ningú! Els nens i les dones primer, sisplau! Un moment. Què dius, els nens i les dones primers? Això és molt del segle XX, però tu en quin planeta vius ara mateix? Els nens que es fotin, els homes primer! Ara, així, molt més adequat. Sí, sí. El de Sants no és l'únic simulacre que es farà avui en aquest país. Aquesta tarda també hem fet un simulacre a la redacció de l'Està passant. Qui en vol? Vine, Toni. Aquest simulacre ha estat un fracàs. Si arribo a ser el Toni de debò, tu, i tu, al carrer, i tu, mort. La setmana que ve, un altre simulacre, per si venen els Abogados Cristianos, d'acord? Sí. Molt bé. Simulacre. Simulacre. I avui, com que és dijous, toca girar la ruleta de l'entrevista improvisada amb Judit Martí. Som-hi, la ruleta! Hola, Judit. Com va? Com va? Molt bé. Judit Martí. Benvinguda, Judit, una setmana més. Òscar, si no et sap greu, traiem i descobrim quin personatge de la ruleta es transformarà avui. La Judit, avui tenim Spider-Man, que protagonitza un nou videojoc. Tenim també a Britney Spears, que ha tret un llibre. Una altra possibilitat és Mick Jagger, que acaba d'estrenar disc. I, finalment, tenim a Dimecres, no el dia, sinó el personatge de la família Addams. I ara, si vols, gira la ruleta. Gira la ruleta, gira la fortuna, gira... gira tutto. Endavant. Estarem a Dimecres de la família Addams. Som-hi! Corre. Ens veiem després amb la Judit. I avui ha sortit la sentència definitiva, respira, sobre l'ús del català a l'escola Turó del Drac de Canet de Mar. La voluntat d'una única família enfront de 27 farà que en una classe de l'escola Turó del Drac de Canet de Mar s'apliqui l'ensenyament en castellà en una matèria principal a banda de l'assignatura de llengua i literatura. La sentència encara es pot recórrer al Suprem, però no descartem que un cop ho vegi Marchena sigui obligatori que Canet tot es faci en castellà, que el Canet Rock es converteixi en Canet Coble i que Juliana Canet passi a dir-se Doña Julia Cañete. Aquí la veiem a punt d'entrar al seu programa Que no salga de aquí. Sí. Jo ho veig, eh? Sí. És una possibilitat. Una sentència molt necessària. Si una cosa preocupa els catalans és la salut del català, només per darrere de la salut de la companya de cel·la de Rosa Peral. Passem a política. Ahir algú va parlar bé de Puigdemont i et sorprendrà saber qui és aquesta persona. Qui és aquesta persona? Sí, ara... Qui és aquesta persona? Pista, no és d'Esquerra Republicana. Yo creo que es un político que... Hay otros que mienten mucho. Y el señor Puigdemont, todo el mundo sabe lo que pide. A mí, desde luego, los contactos no personales, ni directos, pero sí indirectos, no nos ha mentido. No nos ha mentido Puigdemont, i ho diu Feijó. Canvi de paradigma. Jo crec que està teixint ponts amb Puigdemont, perquè quan Ayuso sigui presidenta, Feijó necessitarà un lloc on exiliar-se. El president del PP també li ha recomanat a Puigdemont
que faci cas al Consell de la República, que dimarts va votar bloquejar la investidura de Sánchez. De fet, després de saber-ho, Feijó s'ha fet membre del Consell, o com ell diria, o conselliño. Sí, per aclarir les discrepàncies entre el Consell per la República i Junts, avui s'han trobat els líders de les dues formacions i tenim imatges d'aquesta reunió. Mira, estan tots dos, Sí, jo no descarto per això, Òscar, que no acabin barallats també entre ells, Sí, són Puigdemont i Dupont. Sí. Fons del PSOE afirmen que l'amenaça del Consell per la República de blocar la investidura els intimida tant com aquesta versió de l'Spider-Man. En comptes d'una aranya, els va picar un rotllo de cel·lo radioactiu. Sí, és una disfressa molt útil perquè et serveix tant com per disfressar-se com per depilar-te. Sí, bueno, com es nota que no et depiles, tu també. Alguna perquè... vegada m'he depilat. Sí, alguna. Sí, però no ho ensenyarem aquí. No. No volem ofendre ningú. No és per una qüestió d'ofenses, per una qüestió de que porto els pantalons posats. Sigui com sigui, una mica de societat, Barcelona s'està convertint en el destí de l'anomenat turisme de fertilitat. El 70% dels clients d'aquestes clíniques són d'origen estranger. I per què hi ha persones estrangers que volen venir a fer-se tractaments de fertilitat aquí a Barcelona? Doncs per dos motius. Un, l'econòmic, perquè és més barat que en altres països, i l'altre és perquè en els seus països d'origen tenen més limitacions legals. Dones que aprofiten l'estada a la ciutat per fecundar-se i tornen a casa embarassades, el que abans es coneixia com fer un Erasmus a Itàlia. Sí, anar de vacances i tornar embarassada. També es podria dir, he portat el souvenir més car de la història i el més difícil de penjar a la nevera. Passem ara a internacional, el president espanyol. Hosti, internacional. President espanyol ja compta com a secció d'internacional? Ja s'ha activat la DUI? Sí que han anat forts amb la negociació. A veure, Òscar, és que no em deixes acabar la frase. Si no em deixes acabar... No és la primera vegada que una dona em diu no em deixes acabar. Sí, En fi, era poc previsible aquest acudit. Gràcies, Òscar. El president espanyol, deia Pedro Sánchez, ha plantejat fer una conferència de pau amb Israel i Palestina. Fins aquí tot més o menys bé. Però la vol posar d'aquí a 6 mesos, quan la franja de Gaza s'haurà reduït al carril bici de Gaza. I parlant de catàstrofes, el periodista Carlos Herrera es presentarà a les eleccions per la presidència de la Federació Espanyola de Futbol. Aquest home vol ser la renovació de l'era post-Rubiales. Perdoneu que rigui. Herrera, que va dir sobre el canvi de look d'Anna Gabriel, abandona el feísmo, se pone desodorante y se viste de Chanel. Un home que fa servir conceptes com brigada feminazi, entre moltes altres perles. És tan misògin que segur que si surt president, la primera mesura que prendrà serà explicar el fora de joc a les campiones del món. Sí, coses veurem. I també ha anunciat que el seu director esportiu serà l'exjugador Mami Quevedo. Què? Hi ha un jugador que es diu Mami. Hi havia, jugava, si no m'equivoco, al Sevilla. Segur que fitxa Mami Quevedo per defensar-se de les crítiques. ¿Com voy a ser machista si mi director deportivo se llama Mami? Ah, clar. Sí, ben pensat. Acabem parlant de fake news, si us sembla. Els professors assenyalen que als alumnes els costa cada cop més identificar les notícies falses. De fet, la majoria d'aquests alumnes ara sabem que s'informen a través de les xarxes socials. Això vol dir que si vols atreure públic jove, per exemple, en Toni Cruanyes, hauria de fer el TN amb balls de TikTok. Mira, aquí el veiem explicant el conflicte entre Israel i Palestina, amb ritme, Home, doncs no està malament. Seria una millor manera. Si això és el futur, podrien afegir l'assignatura de ball a la carrera de periodisme i així estudiar-la serviria d'alguna cosa. Sí, senyora. Jo, gràcies. Un moment, estic suant. Sí, és un moment molt estrany ballar asseguts a la cadira. Sí, no tornarà a passar, mama. No, mai més. Jo vull ajudar els joves i no tan joves a detectar notícies falses. Per això avui porto un tutorial exprés per ajudar els joves i no tan joves a detectar notícies falses a la pantalla. Som-hi! Aquí el tenim.
Hola. Bona nit, Natza. Sóc el mateix, una mica més alt. Sí. Avui vull parlar de, atenció, fake news. Pels qui no ho sapigueu, en anglès, fake vol dir falses i news vol dir nous. És a dir, nous falses, d'acord? Nous que a les obres i a dins hi trobes, per exemple, una pansa. Nous falses, l'equivalent d'obrir el regal de Reis i trobar-hi mitjons. De fet, aquest és el motiu pel qual hi ha panses a les barreges de fruits secs. Això, a veure, un moment, és que això t'ho estàs inventant tot, Òscar, tot, no, tot. No, ens ho hem inventat aquesta tarda, lo qual té encara més mèrit. Veig que estàs molt preparada per detectar notícies falses. El primer a tenir en compte, Natza, per detectar una notícia falsa és fixar-se en els petits detalls. Per exemple, aquesta notícia l'han publicat al Mundo, per tant, és mentira. Però no només els diaris menteixen, també s'ha d'anar en compte amb les xarxes socials. Fixem-nos en aquest tuit. Què deia aquest tuit? Lamine Yamal ha patit una quintada, està molt molest, perquè va patir un, com es diu, un mortadelo per part del defensor francès, per part d'un company, d'acord? Sí, ara t'he de preguntar què és un mortadelo. És una pregunta que no vull fer, però sí, l'he de fer perquè potser hi ha gent que no sap què és un mortadelo i jo no sé si ho vull saber. Jo crec que en el fons no ho vol saber, així que t'explicaré què no és un mortadelo. Un mortadelo no és disfressar-se molt ràpid. Té a veure amb convertir els genitals masculins propis en un antifaç per a algú altre. Si vols t'ho dibuixo... No, gràcies. Però quina obsessió tenen els futbolistes amb els seus genitals? I quan dic futbolistes vull dir els homes en general. Sí, això suposadament ho ha publicat, aquí ho veieu, un Tiempo de Juego, que és, diguem, un programa d'esports d'una cadena que no podem dir noms, COPE, per exemple. Però, clar, Tipo de Juego no s'assembla a qui ha publicat de debò, que és l'usuari, que és Mágico Artigas. Per tant, tot això, aquesta notícia falsa, l'han vist 3,2 milions de persones, si més no, 3,2 milions de visualitzacions. Per què? Perquè, en el fons, tothom volia que fos real, li donava com pàtina de realitat, de versemblança, si més no. De fet, com més il·lusió et fa que una notícia sigui veritat, més probable que sigui mentida. Fixa't, atenció, això que... és una regla, eh? És una regla que tens estudiada, eh? Sí, bueno, no és un tres en ratlla, això és un diagrama. Que Yamal hagi patit un mortadelo ha il·lusionat a molta gent, bueno, molta i gent. Era a molta gent rara, a molta gent... Bueno, diguem rara, diguem rara, per no dir altres coses. Sí, i era mentida. Alhora, que com hem dit, per exemple, Carlos Herrera, que pugui ser el proper president de la Federació Espanyola de Futbol, no fa gens il·lusió a molta gent i precisament per això és veritat. S'ha entès? Jo tampoc. Les fake news també circulen a través de muntatges fotogràfics. Això és molt fort, això que explicaré ara. Com quan Donald Trump va predir que el detindrien i internet es va omplir d'imatges com aquesta, aquí el veiem. Això és fals. Aquest realment és Trump el dia que va descobrir que hi havia un 2x1 al McDonald's. I els policies que van darrere també van descobrir que hi havia un 2x1 i anàvem com bojos. A dir, patates, per mi patates, french fries. Jo que em pensava que al McDonald's sempre hi havia un 2x1. Bueno, sí, això pot ser, però podria ser també fake news, Natza. Aquesta és una altra imatge falsa on els policies estan retenint a Trump per robar-li el ninot que regalen, el Happy Meal. No el vull deixar anar. Aquestes imatges estan fetes, ho sabeu, i si no, jo us ho explico, amb intel·ligència artificial. Sí, home, però això es nota la primera, perquè veig que a Trump li estan trencant literalment el genoll, i això la policia americana només ho faria si fos negre. Sí, i com sabeu, Trump no és negre, és taronja, que és una altra minoria. Sí, sí, és una minoria respectada. Sí, exacte. Només hi ha ell i Epi Blay, un dels dos, que mai sé qui és, el que no és de color. No, a mi no em miris, que jo tampoc. D'acord. Però de fake news en veiem cada dia. Per exemple, aquesta que diu el president de Castilla-La Mancha, García Page, en anglès García Page, diu que no vol que el facin ballar una sardana política a totes, com volem dir.
Per què és mentida això? Doncs perquè aquesta frase sense sentit no la pot haver dit un polític amb un mínim d'intel·ligència. Ja, Òscar, una cosa, sense posar la intel·ligència, però això és una notícia de veritat, García Page va dir literalment aquesta frase. Sí? Doncs això ens porta a l'altre motiu pel que tenen tant d'èxit les fake news, que la realitat és tan mediocre que ens agafem el que sigui. Per exemple, García Page ballant una sardana directament... Amb Carme Forcadell. Amb Carme Forcadell, sí senyor. Moltes gràcies, Òscar. Gràcies a tu, Natza. Som-hi. Estàs deprimit perquè el món s'acaba? Vine de públic al programa i amb una mica de sort t'ho viuràs en directe. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Avui a l'entrevista improvisada a Dimecresada. No, ara no. Ara. Moment. Ara. Vale. Dimecres. Ha vist o no? Sí, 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 sí. Dimecres. Hola. Ui. Encantat. Segui, segui. Què tal, dimecres? No, no porto de descarga. No. Ja veuràs, ja veuràs, ja veuràs. Mira, mira, mira. Mira, puja, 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 puja. Ara, eh? Tarararan, tarararan, tarararan. Un aplaudiment. Sí. Com us quedes? Com us heu quedat? Jo de pedra. Sí. No. Jo de pedra picada. Ja, ja, no, però tranqui... És... vale? No, jo ja sé què tal, però que és un croma. Sí? Sí. Vale? No, és un... vull dir, que sí. No és una mà, no. Que és un croma, és un senyor que va de vestit de croma. El que passa és que l'efecte visual, pues, és de com si fos una mà. Sí. És així com es fa al cine. Sí, no, així, efectivament, així es fa al cine i a la tele. Hi ha un petit problema per aquest croma, que és que el fons no és verd. Per tant, es veu perfectament que hi ha un senyor vestit de verd. Clar. No, no has pensat, no has pensat en la necessitat de... Ja està, ja no, no, és igual. Sí, és que ja hem vist, el truc i, per tant, si no et sap greu, jo crec que hauríem d'acomiadar aquesta mà o aquest senyor, sí, bueno, perquè no ha sigut reeixit l'efecte. Moltes gràcies. Està volant! Ah, sí, està volant la mà, està volant! Està volant, sí, està volant! Sí, està volant. Uau! Bueno. Què tal? Com està? El meu cap sonava molt bé, tot això. Sí, no, sí, és que era una grandíssima idea, però a vegades per una petita cosa les idees fallen. Ara no t'entristeixis. Merda. No, tampoc. No. La idea, molt bé, execució... No, la vida és una merda amb bucicidà. De veritat, tot el que faig és una merda. No. Es porto amb això corrent des de fa 5 minuts. He dedicat 5 minuts de la meva vida a pensar això, i ara acabo de fer el puto ridícul. No. No, però... Vull morir! Vull morir! No, tampoc. No. Pensa que hi ha gent que dedica 6 minuts a alguna cosa i tampoc surt. Això passa. A la vida passa. Dimecres. Sí. Dimecres, com estàs un dijous? Res, és un acudit molt dolent. No, jo això, aquesta pregunta no l'he fet jo. No, se m'ha escapat, perquè és que, clar, dir-te dimecres... En fi, és igual, no. Perdona, dius Natza, eh? Sí, va. Per això, sempre que faig aquests acudits, després penso en el meu nom. És que no l'he pillat. Ja. Una cosa, s'acosta Halloween, aquesta festa americana, diguéssim. Sí, i? Sí, bueno, jo t'anava a preguntar, tu ets més de Halloween o de castanyada? Tu què creus? És que jo no vull pressuposar... A veure, jo he nascut aquí, a Barcelona. He nascut a Martorell, per dir-te alguna cosa. He nascut a Catalunya. No, senyora. No. Jo soc americana, yanqui. Sí. Per tant, sí. Halloween. Però és que quina merda és aquesta de les castanyes i tot això? Bueno, tampoc cal criticar les... Però és que quina gràcia té? Bueno, quina gràcia té? Doncs tindrà la gràcia que tindrà. Ui, arriba castanyada! Ui, menjar castanyes! Ja es compren castanyes?
No, no, hòstia, hòstia! No pot ser això! Bueno. Una castanyada sense castanyes! Ja, quina porqueria de festes aquesta! Hi ha boniatos, també, eh? Vull dir, ojo, boniatos! Que deu fer una pasta a la boca! No, home, no! Que se queden les mans negres de castanya i de boniato, que és una merda... Com te la menges, tu, el boniato? No, jo de totes... Trencant-hi amb una cullera, jo... Trencant amb... Perquè és una nou, trencant... No, vol dir obrir... Bueno, és que no està basada aquesta tradició. En canvi, Halloween, sí. Hòstia, ui, sí. Vas a comparar. Fer por a la gent. Pues sí, ui. Pues pica les portes a la nit, sí. Ding-dong, ding-dong, i tu saps el que és aparèixer ja i aparèixer amb un crani de la dona, del tio que surt a la porta? Això que foto jo, això m'estic que fa gràcia. Però, pica... De mentida. No, crànida. Jo pica i dic hola, llavors primer hola, i quan obre veu el cap de la senyora. Sí. I després surto jo, no, que és broma, que era jo, la seva dona no. La mort està morta. I ara els carmels, no? Sí, sí, em dono els carmels i llavors és quan surto amb el seu gos. No. El gos amb el esbudellat. No. I que em foti els carmels, sí. Aquí, saps on, sí, estaven els budells? Espera, que li trec els budells, no, i em l'omple de carmels, si us plau, el seu gos. Quina tradició més entranyable. Molt maca, sí, comparat amb la castanyada. Sí. Escolti una cosa, vostè, aquesta la veurem la seva família, una imatge de la seva família. Vostè, sí, té una família nombrosa. Sí. Quina... Totes les famílies tenen algun problema. I si he vingut aquí a parlar de la meva vida personal, vale? Bueno, no, però bueno, la seva família és coneguda. Sí. Amb qui té millor relació de la seva família? Amb qui? Sí. Amb el de la dreta, si no? De dir, molt si bona, coneix, no sap el nom. Que s'ha independitzat fa temps. Sí. Amb el de la dreta, el senyor... Múrcia? Múrcia. Múrcia. Amb la Múrcia. Múrcia? La Múrcia? Hi ha un personatge que es diu Múrcia. La mare es diu Múrcia? Sí. O el... En Fétido. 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 El germà que li dic Tete. O sigui, amb tots. No, no. Tete. El Tete? No. La puto vieja? Sí! No, això sí que no, això no es diu. Quina adolescència tan mal portada. No, una cosa és que vagi amb cranis del personal, però això no es diu. Sí, clar. Això no es diu. Això s'ha dit aquí a TV3, eh? Això és línia vermella. Això és línia vermella. Bueno, i el Bigotitos, que... Escolti, com que a vostè li agrada molt el terror, abans ja ens ha explicat què fa per Halloween, a mi m'agradaria que baixéssim els llums, que agafés aquesta llanterna i que ens acabés explicant una història de por... Perquè és la seva especialitat, bàsicament. No, sobre no, què? No li demanaré... És que tinc moltes, una història... No, això, triï vostè el tema. A mi no m'agraden les històries. Sobre què? No, sobre no. Què? Digue'm alguna cosa. Doncs sobre un programa de televisió, per exemple, ja que hi som. Programa de televisió. Sí. Diria una vegada. Un plató de televisió. Quan es va acabar el programa, tothom va apagar els llums. Menys el Bedel. El conserge va sentir un soroll. Hola? Hola? Era un gat. El conserge va dir, era un gat. Però després, no era un gat. Era un... Era la Elena García Melero. No, no van ser. Que s'havia quedat tancada i s'havia tornat boja i estava cridant per allà i no estava maquillada. Doncs sí que fa por aquesta història. Escolti, tota la seva família té poders. Vostè quins poders té, a part de posar-se una llanterna aquí i fer una història de por, explicar una història de por? Puc fumigar amb la mirada? Em pot, perdó? Fumigar. No. Fumigar o fulminar? Fulminar? Les dues coses. Ah, fumigar. Em veig... Mira. Tens formigues? No. A que no tens formigues? A que no tens formigues? Perquè t'he fumigat. Ah. Hòstia!
mira, deixem-ho aquí, deixem-ho aquí, deixem-ho aquí. Moltes gràcies a Dimecres. No la molestem més. És el moment ara mateix de connectar amb els serveis informatius. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Esquerra Republicana ha advertit que les negociacions per la investidura de Pedro Sánchez estan en risc. Pere Aragonès ha fet saber al ministre Félix Bolaños que l'amnistia no pot admetre que l'1 d'octubre va ser un delicte i, a més, culpa la ministra María Jesús Montero de no avançar amb altres carpetes d'aquestes negociacions, com el finançament i el traspàs de Rodalies. I pel que fa a la guerra, hem de dir que 50 hostatges haurien mort pels bombardejos d'Israel a Gaza. Això és el que ha anunciat Hamas, el dia en què una delegació de Hamas i membres del govern iranià han anat a Moscou per parlar de l'alliberament d'aquests segrestats. L'Iran s'ha ofert com a mediador. Anirem en directe a Moscou per explicar-ho. Doncs no tenim prou males notícies, que a sobre ens venen tradicions terrorífiques com aquesta de Halloween. Avui tenim amb nosaltres a Dimecres. Toni, no sé si tu ets de fer aquesta tradició americana o ets més de castanyada. No, home, fem castanyada, però també... Pots dir la veritat, Toni, pots dir la veritat. Fem Halloween a casa, una mica, també. Ah, vale, vale, és el sincretisme, ho fem tot una miqueta. No deixem passar cap festa. No deixem passar cap festa. Però els de la família Adams no soc... Jo els veia de petits la versió en blanc i negre que feien... Sí. És ella, eh? Dissabtes al matí. És la que tenim, és aquesta la versió que tenim. No sé si li vols preguntar alguna cosa a Dimecres, perquè justament tenim la versió en blanc i negre de la Dimecres Adams. Compte que no et fumigui. Sí. No miri atentament el Toni, si us plau. Em trobo molt inquietant el del senyor de la mà. Això sempre m'ha semblat molt inquietant. Avui he descobert el truc. Molt bé. Sí, sí. Doncs vés en compte, Toni. Sí, ai, ai, ai. Quan acabis amb les notícies... No, no, no. S'apaguin els llums? No. Si sents un soroll... Corre! Corre! Toni, deixem-ho aquí. Nosaltres tornem de seguida, prou, amb l'Anna Joven. Interessant del programa, principalment perquè no parla de persones, són animals fent coses. Anna Joven, bona nit. Anna Joven. Gràcies. Molt bona nit, molt bona nit i benvingudes a la secció on repassem l'actualitat a través de vídeos d'animals i us puc ben assegurar que aquesta és una secció lliure de fake news. Ah, molt bé. Perquè ja ho sabeu, els animals, els nens i els borratxos no enganyen. Això sí, tots tres... Jo he vist algun borratxo... Una mica... Jo qualsevol dissabte, també t'ho dic. Tots tres són molt fàcils d'entabanar i, per exemple, mireu aquest gos, pobret, que veu directament de l'ombra. Animaló. Però, home, però aquest és un... És un optimista, pobret. No és un optimista, és un gos del seu temps. O sigui, en plena sequera el tio s'està preparant per beure aigua fictícia. Exacte. El pobre farà pipí com un senyor amb problemes de pròstata, pobret. Tres gotetes i au. Sí, sí. Escolteu, mireu aquest altre gos, també, perquè aquest ens ensenya que no ens hem de refiar del que veiem a la tele. Fake berenar, fake berenar. Sí, sí, sí. Però totalment, es pensa que li donen amb ell. I escolta una cosa, m'ho ha semblat a mi o aquest gos va amb un collaret d'or massís? Correcte, és el Setangana dels gossos. Sí, sí, sí. Però total, és raper, és el gos raper. Sí. És que el tema complements pels animals ens estan en una miqueta de les mans, també t'ho dic. Sí, home, si només fos el tema complement. Això em porta també a una notícia costumista, la més important dels propers dies, Halloween. Bueno, ja hi som. Dimecres. Escolta, després perdem les tradicions catalanes. Òbviament que les perdem. És que, clar, l'hem de comentar, perquè aquesta festa americana, destinada a sembrar el terror, com si als catalans ens fes més por una disfressa de fantasma,
que el peatge de Sitges. Sí, no, exacte. Està molt bé el peatge de Sitges. Jo no sé home, si 7 euros, provat. Eh? Ah, bueno, ah, sí? Sí, sí, però escolta, va, eh? Pum, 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 pum. Funciona, sí, que funciona, les... funciona. Per aquell preu jo vaig demanar que me l'emboliquessin. No. 7 euros me l'emporto a la vaca del cotxe. Totalment, i l'autopista sencera, que sí, sí, és maca, l'autopista. Pitjor són les costes del Garraf. En fi, Halloween, els americans vesteixen els seus animals de monstre, com si no tinguessin prou en portar llacet o dir-se Timmy. Aquí uns quants exemples. Per exemple, fem un rànquing. Qui no us fa més por? Amb el número 1 tenim el Chucky. Chucky? Una bèstia pèl roja que fa esgarrifar. No és el Pablo Motos, eh? No, bueno... Sembla home, Pablo Motos fa molta més por, perdona. Jo m'imagino el típic senyal de gos perillós i et surt aquella coseta, sí, pobret. Sí, sí, és la perruca despista. Sí, sí, sí. Seguim amb una altra criatura aterradora. Sí? La gallina vigorèxica. No! Ah! Mireu quins braços! Però... És la versió animal del Marc Ribas. Sí, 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 sí. Ostres, però això és terrorífic. Això no és de veritat, Natza. És de mentida. I com a tots els culturistes, només menja pollastre i arròs. Menja caníbal! Menja pollastre i arròs. Aquesta senyora, anava a dir. Aquesta gallina. Aquesta senyora gallina. Pot ser una senyora gallina, eh? Bueno, com a poder... Depèn de l'elegància que tingui, és una senyora. Però en tot cas, menja pollastre, la gallina? Sí, i arròs. Arròs per dissimular, però pollastre... Jo pensava que menjava pinso, però... En fi, és igual, per tenir aquests braços ha de menjar alguna cosa més que pinso. No sé, fa molta angúnia. En canvi, hi ha gossos, pobrets, que són tan monos i tan adorables que no poden espantar ningú, encara que s'ho proposin. Per exemple, aquests d'aquí. Mireu, retroil·luminats, eh? Però això... Que semblen làmpades d'aquelles que fan així. Sí, sí, sí. I molt quiets, eh? Com de dir... Bueno, és que si es belluguen es foten una hòstia, mira, amb tot aquest... Una cosa, i els hi surt llum pels ulls. O sigui, on tenen la bombeta endollada? A dintre. És interior. Home, jo he de dir que a mi m'ha passat de tant en tant, quan poso el nòrdic o els llençols, acabo així, eh? Sobretot quan vull doblegar aquell, el llençol de baix. El tema nòrdic ja l'hem de començar a superar, perquè no pot ser que cada any hi hagi Halloween, però que cada any tingueu problemes amb el nòrdic, a veure si apreneu a posar un nòrdic ja d'una vegada, que hi ha molts tutorials a internet. Bueno, calma't una mica, no? Te veig molt... Bueno, és que és el tema nòrdic, que em poso nerviós. Escolteu, anem amb el rànquing. El rànquing. Perquè hem de votar. Sí. Molt bé. Amb qui ens quedem? Val. Amb en Chucky, el número 1. Chucky, número 1, la mascota de la por. Sí? Amb el Marc Ribas, la gallina de Gèrica. Quan... O amb els gossos del nòrdic. Voteu, sisplau. A veure, jo, si m'he de decantar, em decantaré pel el gos esperrucat amb... Chucky. Chucky, el gos assassí. És un clàssic. Jo... Natza, jo sé que votes. No, indubtablement, jo aquesta gallina amb braços... No... Bueno, és que no dormiré. Que aquí, amb ella no li preguntes... Pitocuixa, diries pitcuixa o braços. Oh, exacte. Directament. Braços, sí, aquests fan pinta de ser, no?, com... Tendrets. Com bons, de tendre. Sí, sí, tendrets. De sí, home, de menjar. Bé, no deixem les notícies de por, perquè aquest dissabte a la Vall d'Aran s'organitza una jura de bandera civil. Atenció, perquè el tinent general Manuel Busquier diu que tothom qui vulgui podrà fer-li un petonet a la bandera. Piquito. Sí. Vaja. Un piquito. Quina il·lusió. Sí. Ja hi ha una mostra molt representativa del món animal que s'hi ha apuntat i està assajant a tope. Mireu. Animals a jurar la bandera espanyola. Mireu aquestes oques. Sí. A veure. Sobretot l'última. Mireu quina entrega. Sí. Oh. Mira, aquestes directament a jurar bandera. Quina Anna Hoven, moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Nosaltres marxem ja, però recordeu que demà tornem amb el millor de la setmana.